Hola, què tal? Benvinguts al taller de cuina de Chef Capravo. Soc Joan Gurgui i avui us presento un guisat express de cigrons i pop. Per què dic guisat express? És express perquè en aquest cas, en aquesta versió, ens estalviem coure els cigrons, que ja venen cuits, i coure el pop, que ve en conserva. Veureu com és molt més fàcil, és molt més pràctic i ens queda quasi bé igual. Vinga, anem a presentar els ingredients. Per aquest guisat necessitem el sofregit, pebrot, ceba, porro i all. A més, hi posarem tomàquet, herbes, pebrot vermell picant o dolç, això com vulgueu, una mica de vi blanc i, evidentment, els cigrons cuits i el pop en conserva. Som-hi! 1, 2, 3. Molt bé, començarem pel sofregit. Pel sofregit agafarem la ceba i la tallarem en daus petitets. I ara agafarem el pebrot. En aquest cas tinc un pebrot molt gran, agafaré només la meitat i amb la meitat en tinc prou. I començarem el sofregit. És important fer el sofregit a poc i amb bona lletra, que després ho notarem. Tirem pebrot i ceba, tot junt. I mentre es fa la ceba i el pebrot, ara tirarem una mica de sal des de l'inici perquè al tirar la sal accelerarem una mica el procés de caramelització de la ceba. I, mentrestant, anem tallant el porro. Anem al porro amb juliana. Un cop tallat el porro i l'all, esperarem uns minuts a que es faci avançar una mica més la ceba i el pebrot i afegirem aquest porro tallat i aquest all. Ens veiem d'aquí 2 minuts. Bé, han passat uns minuts, la ceba comença a ser més transparent ara i és moment d'afegir el porro i l'all que havíem tallat. Simplement afegim aquí i seguirem fent. Que sigui exprés el guisat no vol dir que en el sofregit ens haguem de saltar passes. És a dir, en el sofregit sí que hi hem de posar carinyo perquè quedi una cosa ben gustosa, ben melosa i que valgui la pena aquest guisat. Ja m'agrada molt el color, l'olor, la textura que té aquest sofregit, fixeu-vos, tot ben melós, ben homogeni. Ara, un cop tenim això ja ben meloset, és el moment d'afegir el tomàquet fregit. Una culleradeta, una mica més. I els aromes. Tinc farigola, tinc romaní, una mica de llaurer i tinc el pebre vermell. El vi blanc, que tirem tot seguit. Pugem el foc perquè evapori bé, d'acord? El que farem ara és aquest vi el reduirem, evaporarem l'alcohol que té i en traurem l'acidesa. I al mateix temps ens donarà un aroma i un sabor boníssims. Esperem uns instants a que s'evapori, que redueixi tot i seguim. Molt bé, ja tenim el sofregit. Tot el vi que hem posat s'ha evaporat i és el moment de acabar el plat amb els cigrons i el pop, que són els protagonistes del plat. Tenim aquí els cigrons, els hem colat, els hem passat una aigua i els afegim. I tot seguit tenim el pop. Molt bé, hem colat i cap a dins. Remenem una mica. També, que s'integri tot, que s'integrin els sabors, un parell de minuts. 1, 2, 3. Ja tenim això llest. Agafarem directament de la cassola un plat fondo, que és un plat d'aquests de cullera, de mullar pa. I simplement per decorar tallarem una miqueta de porradell. Doncs aquí teniu el guisat express de cigrons i pop. Espero que vagi de gust. Jo ara mateix vaig a provar-lo. Bon profit!